servei de banda favorable a l'Atlètic Balears. Xisco, llarguíssim, per Sergi García Mut. Patina, Toni Andoni, és el gol! Molt content que sigui Toni del Castillo que hagi fet el gol. És el seu primer gol aquesta temporada, però estic molt content perquè és un futbolista que dona compromís, s'entrega en totalitat i aconsegueix un gol importantíssim, importantíssim. Mira la jugada, la passada de Xisco, pentina Sergi, Florin intel·ligent, li deixa Toni del Castillo i com si fos un killer la col·loca a l'escaire esquerra de la porteria de Rangel. Han dit que hauria remuntada, de moment tenim l'empat. Resultat, l'Atlètic Balears.